Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Comença el nostre espai per parlar de la SUA, una malaltia invalidant que la nostra primera protagonista l'ha patit i coneixerem d'aquí uns instants. Parlarem també de la nova edició de l'Encontats i acabarem visitant la Seu d'Urgell i la remodelació de la Capella de la Pietat. Comencem. Avui som a Pagès Editors per parlar del llibre Jo i la SUA, una lliçó de vida. La seva autora, la Cristina Cervera, ens explicarà breument la seva història avui a Connecta Lleida Pirineus. Aquesta setmana Balaguer celebra un any més l'Encontats amb jornades d'il·lustradors, de bibliotecaris i l'atraca final de la Fira de Contes Infantils de diumenge. Al Connecta Lleida Pirineus d'avui parlarem de totes les activitats que se celebraran en aquesta nova edició. Avui coneixerem la tècnica amb què es van fer al segle XVI unes sanefes com aquestes d'aquí, molt semblant a la pintura que fèiem de petits amb els dacs, però el que segur que no fèiem és fer-ho en una obra de grans dimensions com aquesta, el Retaule de la Pietat, que trobem al Museu Diocesà d'Urgell i que s'ha restaurat recentment. Avui el coneixerem de ben a prop amb persones que hi han estat molt relacionades. Entrem en matèria. I si algun dia et despertes d'un coma de 22 dies? Obres els ulls i et trobes amb estat vegetatiu, incapaç de respondre a cap estímul exterior i alhora conscient de que acabes de portar una filla al món sense entendre què és el que t'està passant. Doncs bé, aquest gir de 360 graus li va passar de la nit al dia a la nostra propera protagonista. Ella és l'autora de La SUA, un llibre on parla de la supervivència. Ella és la Cristina Cervera i ara mateix està molt ben acompanyada amb el nostre company Josep Cambrai. Josep, bona tarda. Molt bona tarda, Mariví. Doncs, com has dit, avui coneixerem la història que hi ha darrere d'aquest llibre, Jo i la SUA, una lliçó de vida. Amb nosaltres tenim la seva autora, la Cristina. Bona tarda, Cristina. Bona tarda. Com va ser l'inici d'aquesta odissea? Va ser quan estaves embarassada de 34 setmanes. Què va passar? Doncs mira, una partera normal a la muntanya fent la celebració familiar, en aquest cas al Pallars Sobirà, el 24 de juliol la cosa es va complicar, el dia del meu sant, i no res, un embaràs normal, corrent al principi, però es va complicar, vaig tenir que baixar corrent cap a Lleida, on m'esperaven a l'Arnau de Vilanova, per acotar una mica. I allí el part, diguéssim que va anar bé el part, però després es va complicar la cosa. Què va ser això? Bueno, va ser un part natural al final, però tot i així la cosa va anar a més. És una mica escatològic explicar la situació, però bueno, era un contraccions d'una embarassada normal i corrent, però amb fentes en sang, amb contraccions i amb tema de, bueno, pues amb el tema de les fentes en sang. No? Aleshores, clar, la cosa no va pintar bé i em van deixar a maternitat, amb la nena la vaig parir, me'n recordo perfectament del part en si, però no, la cosa va anar a més i a partir d'uns minuts o hores posteriors del part, doncs em van tenir que induir en coma i vaig entrar en coma profund. I després vas estar 22 dies en coma i al despertar recordaves el part, era l'últim que recordaves, però tu no et podies moure, no podies parlar, estaves impotent totalment davant la situació. Totalment. Aleshores, mira, perquè va acotar una miqueta més, la situació va ser parir la nena, entrar en coma i al despertar del coma sí que és cert que van detectar la malaltia, que és el síndrome hemolític urèmic atípic, que és el SUA. Per explicar una mica als espectadors, és una malaltia ultra rara, de poca freqüència i d'alta mortalitat. La seva incidència seria dues persones de cada un milió. Per tant, m'ha tocat la loteria, no? Estic viva. No? Aleshores, aquesta malaltia el que va provocar va ser que al despertar, a part de la malaltia, sinó les seqüeles d'aquesta malaltia, em va deixar, pues, el que dius tu, problemes de mobilitat, sobretot a primera instància, i després el parlar, el moure'm, l'escriure, o el, bueno, una persona autònoma totalment. La meva autonomia s'havia mermat tota. No? I va tenir que començar des
zero. O sigui, vaig començar amb el sentit de, en primer, el meu deliri va ser primer moure'm, o sigui, fer la passa, de la passa a una mica passejada i després a la marxa i després a córrer, no? On avui pues, l'esport me dona vida, no? Després la segona odissea, que va ser el posti a sortir dels hospitals i de les rehabilitacions que em feien als centres rehabilitadors, com pot ser logopeda, neurorehabilitadors, teràpia ocupacional, no? Tota la bateria de metges, doncs pel meu compte va ser pues, tornar a llegir i escriure com un nadó petit. Aleshores aquí va ser el llibre que ho explico una mica com he aconseguit el tema de la parla, en aquest cas són mètodes una mica més casolans, no només de logopeda, sinó pel meu compte doncs, fer una recuperació integral i a part era llegir i escriure. Llavors el llibre també ha sigut com una manera de teràpia, no? Sí. per a tornar-te a posar. Una rehabilitació total, és a dir, m'ha ajudat l'escriptura d'alguna manera a guanyar més cognició i més velocitat de processament. És a dir, jo al principi no sabia fer ni les vocals. Entén-me que va ser començat de les vocals una parla, una paraula només, i després de la frase, el text, i del text a escriure pel meu compte, que va ser el dietari, i del dietari va anar a formar un tipus de llibre en blanc, però que anava apilant papers escrits i no sabia com ho feia, però em vaig donar compte de que tenia necessitat de deixar un testament vital en vida per la meva filla, i sobretot per mi, no? Perquè no era conscient del que estava passant i no estava entenent la situació tan estreva que estava vivint, no? Aleshores, a mans de la meva logopeda, que em portava en aquells moments, vaig portar aquestes llibretes en blanc. Aleshores em van dir, home, per què no proves de fer perfeccionar el que estàs escrivint? Perquè evidentment hi havia moltes errades ortogràfiques, encara no està el 100% configurat, no? I vaig dir, home, doncs per què no em complico una mica més la vida? Perquè sóc molt així. I vaig anar a buscar un curset d'escriptura, que això ho explico a molts mitjans de comunicació, que em pregunten com ho he fet, no? Doncs una cosa tan normal com inscriure'm en un curs d'escriptura, que va ser en aquest cas aquí a Lleida, que era l'Escola d'Escriptura de Lleida de la Núria Serrate, una gran amiga que estimo moltíssim, que és la culpable que estic aquí a Pagès presentant un llibre. Aleshores va ser aquesta aposta. Vam transcriure tot aquest manuscrit que teníem fet a mà i la Núria va dir, pues passem-ho net a ordenador, perquè en aquells moments anava molt lenta, transcrivint aquest tipus de textos que estava generant, no? Que el meu cap no parava de produir. I em va dir, doncs mira, passem-ho tot i a partir d'aquí anem cap a Pagès. En aquest cas havia la Joana Soto i l'Eulàlia Pagès i els vaig presentar aquest esborrany amb ordenador. Va passar el temps, ho van veure, ho van valorar i em van dir pues, per què no és publicable. Doncs anem a parlar també amb l'Eulàlia per a que ens expliqui com va ser aquest final de la producció del llibre, que com ben s'ha dit, no? A través de la Núria, que era com una amiga en comú, us ho va portar aquí a Pagès. Com ha sigut la publicació d'aquest llibre, un llibre tan especial com aquest? Doncs la Núria va acompanyar la Cristina, van vindre les dues aquí, ens van explicar el projecte, no?, i que tenien a les mans. I realment que ens va frapar la història i ens la vam llegir, evidentment, com sempre diem en tots els autors, i vam creure de que, perquè no un testimoniatge com aquest, doncs poder donar llum, veu, i que moltes altres persones amb altres problemes, no?, que han tingut personals de tota mena, doncs es puguin veure reflectits i per què no aprendre una mica doncs, de lo que transmet la Cristina en aquest llibre. Doncs moltes gràcies, Eulàlia, i ja ho heu sentit, això és el que us expliquem sobre aquesta història, sobre la història que ha viscut la Cristina, que ha volgut transmetre, que ha volgut deixar com a llegat. Així que feu-li un cop d'ull perquè és una, com bé diu el nom, una lliçó de vida. Fantàstic el que ens has aportat avui. A més, la Cristina té una història que realment li va canviar no solament el naixement de la seva filla, sinó tot el que va passar. Gràcies. Nosaltres el que fem, com cada dia a aquesta hora, és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè ens faran un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Bona tarda. Salutacions pendents de l'incendi de Valdomar, Tessà de Segre, a la Noguera, que ja ha cremat pràcticament 1.000 hectàrees. De fet, actualitzarem les dades aquest vespre des d'allà mateix, des d'Artesa de Segre, on desplacem bona part de la redacció d'informatius de Lleida Televisió. Serà un dels nostres temes principals, com també ho és la calor que fa, i és que ahir diversos municipis, com Alcarràs, Lleida, ja van superar els 40 graus i s'espera que avui els termòmetres s'enfilin a prop dels 42 o per passar-los. Una situació que no ajuda gaire als incendis que s'han declarat en les últimes hores. També parlarem del magnífic FES, que està a punt de donar el tret de sortida. Ho fa avui, aquest vespre, amb l'actuació de Rafael, el cantant que vindrà a Lleida a repassar els seus últims treballs i la seva carrera, la seva història. Un concert que, per cert, ja ha venut prop del 80% de les entrades disponibles.
I com no, parlarem també d'esports, parlarem de l'ICES de Força Lleida, que avui ha fet el penúltim entrenament abans de marxar demà cap a Girona per disputar la Final Four aquest cap de setmana amb foto d'equip. Els lleidatans saben que arribar a la Final Four és un premi, però són ambiciosos perquè veuen la CB molt a prop. Tot això i moltes coses més a partir de 8:45 del vespre. Segonet. Quan tu em diguis. Vinga. Balaguer s'omple aquesta setmana d'il·lustració, de llibres, de contes i de molta cultura gràcies al cicle L'Encontats, un grapat d'activitats que té com a traca final la Fira de Contes Infantils de diumenge. Amb els companys de Balaguer parlem ara mateix de L'Encontats i en Gerard ens explicarà una mica com està gaudint tota la gent d'aquest esdeveniment. Gerard, vau començar ahir a la tarda, no és així? Bona tarda. Sí, efectivament, bona tarda, Mariví. De fet, va començar ahir dimecres pel matí amb les jornades de bibliotecàries, jornades professionals de bibliotecàries. En parlarem d'aquesta activitat com tantes d'altres activitats que podrem veure al llarg d'aquesta setmana fins diumenge. Què tal, Núria? Bona tarda. Bona tarda. Què podrem veure en aquesta edició de L'Encontats, perquè hi ha un munt d'activitats fins diumenge? Moltes coses cada cop més, perquè jo crec que L'Encontat se'ns ha fet gran, va passar de ser un bombonet al centre històric a ser ja una cosa més gran, i per tant tindrem activitats per tots els públics, des de la nit de llegendes que comença demà divendres al vespre, a totes les activitats que hem programat per dissabte, tallers, hores del conte, i tot el gran programa d'activitats de diumenge, amb grups molt variats, acabant amb els de Penguin, Rigui per Xics, per tant activitats una mica per tots els públics. De fet, deies això, que s'ha anat ampliant, ja no només és el mercat, que de seguida en parlarem una mica com serà, però també hi ha concerts, hi ha contacontes, hi ha una mica també per a tots els públics, no? Sí, la idea és que sigui una gran festa del llibre infantil al carrer, amb tot d'activitats per a tots els públics, amb diferents racons del centre històric, partint també des de la plaça Mercadal com a gran nexe d'unió, però doncs això, doncs petits contes amb raconets del centre històric, fins a tallers, a jocs, a concerts de més de gran format, a un concert vermut per amenitzar l'hora del migdia, espectacles itinerants, una mica per a tots els gustos. El plat fort serà el diumenge, que és el dia de la fira i que hi ha moltes activitats que hi podem trobar. Diumenge començarem a 11:15 amb poca cosa de teatre, amb el Carreró de les Bruixes, un espectacle musical ambientat en alguns carrers coneguts de Cervera, de Girona, doncs llocs on la bruixeria hi té molta tradició, tot i que aquí a Balaguer doncs últimament també hi n'estem parlant molt. Començarem amb això i després, doncs, sense parar ja fins a 8:15 del vespre, diferents espectacles de contacontes, tallers, jocs per a públic familiar, concert vermut al migdia amb Carol Blàvia, Javi Monge i Javier Reyes, i després doncs això per acabar els de Penguins amb el gran concert Quadern de Bitàcola. I com cada any hi ha un padrí, en aquest cas és padrina, qui és? Aquest any tenim Lola Cases, ja vam començar l'any passat que la figura del padrí fos un escriptor, perquè ara que hem ajuntat una miqueta la part de la jornada professional d'il·lustració i disseny gràfic amb L'Encontats, ens sembla que L'Encontats ha de tenir més aquest caire de narració i el protagonisme el té un escriptor, i és Lola Cases, que és mestra i escriptora, en aquest cas de poesies, i amb això doncs també hem incorporat una iniciativa amb els comerços de la ciutat, on amb diferents comerços els aparadors podem veure poesies de Lola Cases, de llibre, poemes de comerç, comerç de poemes, però doncs donar-li una miqueta més de visibilitat a la figura d'aquesta padrina. Per tant, també estem extenent no només al centre històric, no només als espectacles, sinó que a tot Balaguer, no? Ja podem veure L'Encontats, la seva marca. Sí, correcte. El que volem és que L'Encontats es visqui als diferents indrets de la ciutat i inclús també abans de la celebració de L'Encontats, com ha sigut aquest any, que hem fet tallers a les escoles amb il·lustradors i amb la visita del padrí de L'Encontats de l'any passat, i per tant, doncs, que durant uns mesos o unes setmanes prèvies ja es respiri aquest ambient d'Encontats als diferents llocs de la ciutat. La fira del diumenge serà aquí, perquè ja veiem que ja està començant a preparar. Aquest any que ja no tenim tantes restriccions, tenim més o menys el número de parades, com anirà això? Tenim 34 parades, hem incrementat el nombre de parades respecte a anys anteriors i per això la plaça ens va molt bé, perquè és un espai que ens permet tenir totes aquestes parades, que ens permet créixer cap aquí. I això ens interessa doncs, perquè també la fira forma part del programa Fires del Llibre de Catalunya i llavors amb aquesta actuació hi ha biblioteques de Catalunya que venen a comprar llibres i per tant com més parades hi hagi, més oferta, tenim més possibilitats doncs, de que hi hagi més diners destinats a aquesta activitat. Però clar, la plaça ens permet això, però ens agradava l'encant dels carrers de Plaça del Pou, carrer Bellutés, carrer Escala, per aquestes coses més de petit format, més recollidetes, i aquest any intentem recuperar una mica aquests dos espais. Plaça Mercadal pels espectacles grans i per les parades, i Plaça del Pou i els entorns de la Plaça del Pou per aquestes coses més petites. Recuperem un Encontats que va començar ahir al matí, amb la jornada no, de professionals bibliotecàries. Com va anar?
És una jornada molt esperada per totes les companyes de les biblioteques de la província, perquè és un punt de trobada i normalment acostuma a ser una jornada molt pràctica. I així va ser. Doncs Piu Martínez va fer una classe molt pràctica sobre els àlbums il·lustrats, on totes les professionals de les nostres biblioteques van sortir amb idees per treballar ja mateix a les seves llocs, als seus llocs de treball. Moltes gràcies, Núria, que vagi molt bé tots aquests dies d'encontre. Moltes gràcies. També podem veure jornades d'il·lustració, com m'ha comentat una mica, i avui hi ha un plat fort, bastant important, no? Bona tarda, Arnau. Bona tarda. Explica'm aquest plat fort. Sí, doncs tenim el Jordi Bartolí, que per qui no el conegui és el nebot de Josep Bartolí. La pel·lícula Josep segurament molta gent la coneix. Parla sobre aquest il·lustrador català que malauradament va haver de marxar a l'exili i que va estar als camps d'Argelers. I bé, una mica aquesta intenció de la jornada d'il·lustració i disseny gràfic, no? D'explicar-nos, explicar el nostre passat, explicar qui som a través del dibuix, i per això doncs, avui tenim el Jordi Bartolí amb aquesta conversa amb la Montse Armengou i el visionat posterior de la pel·lícula Josep i una expo amb fotografies del mateix Jordi Bartolí, dibuixos del Josep Bartolí, del seu oncle, i seguim doncs, amb tallers, amb xerrades d'il·lustradors molt renombrats, com poden ser el Miguel Bustos, que és l'il·lustrador que ens ha fet la imatge gràfica de la Festa Major d'aquest 2022 i que demà la donarà a conèixer, i la Paula Bonet, també em sembla que no cal presentar-la, doncs també farà un taller sobre el seu llibre de l'Anguila, i acabarem aquesta jornada d'il·lustració i disseny gràfic amb l'espectacle Quema la memòria de Paula Bonet i de New Raymond. I també m'agradaria destacar que aquest any comptem amb la presència de Guido Ferro i Vero Gatti, que són uns il·lustradors de Buenos Aires, que tenim la sort de tindre'ls per aquí, que són els autors de la imatge gràfica d'aquest any de l'Encontats i que també estaran fent tallers en el marc d'aquesta setena edició. Doncs Arnau, ens ho apuntem tot i a veure si podem venir almenys amb algunes quantes d'aquestes, perquè sona molt interessant. Moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres. I ja ho veieu, preneu apunts i mireu l'agenda, perquè aquí hi ha un grapat d'activitats que realment valen la pena de veure fins diumenge. Oportunitat d'anar a Balaguer i gaudir de l'Encontats. Gràcies, Gerard. Avui us convidem a un concert. S'anomena Llums de Colors, un projecte personal del bateria lleidatà Javier León, i serà una bona oportunitat de veure'l al Cafè del Teatre de l'Escorxador. Des de fa un mes, al Museu Diocesà de l'Urgell, situat a l'entorn de la catedral de la Seu d'Urgell, hi ha un espai que llueix amb un color i una intensitat diferents. Es tracta de la Capella de la Pietat, un conjunt amb un important valor artístic i arquitectònic que durant l'últim any s'ha estat restaurant. Tenim allà a l'Eva i en Jofre, que han anat per explicar-nos i ensenyar-nos com es veu ara mateix aquesta capella. Jofre, bona tarda. Hola, bona tarda, Mariví. Doncs sí, som en aquest espai que estrena museïtzació, aquesta Capella de la Pietat, amb aquest retaule que veiem just aquí darrere nostre. I ara mateix està tenint lloc una visita per donar-lo a conèixer. I ens acostarem a parlar amb la persona que està una mica fent les explicacions, que és la Clara Ruiz. Clara, bona tarda. Hola, bona tarda. Clara, comenta'ns, l'actuació que s'ha fet aquí, en què ha consistit? Quines novetats hi ha respecte a com estava això fa un any? Uf, són bastantes novetats, eh? Bàsicament el que hem fet ha sigut posar en valor doncs, l'art d'època del Renaixement propi d'aquesta capella. Per tant, hem retornat bona part de les obres en aquesta capella, que abans no hi eren, s'han restaurat, s'han estudiat i les hem reubicat en aquest espai. I a part d'això també hem recuperat l'arquitectura. És a dir, tenim una arquitectura reformada d'època del Renaixement, però reformada a finals del XIX, principi del XX, i el que hem fet és doncs, també valoritzar aquesta intervenció neogòtica de principis del, finals del XIX, de principis del XX. Per tant, això, tenim un espai renaixentista, recuperat amb aquestes obres, amb una decoració neogòtica de principis del XX i tot posat en valor. No? Parlem d'aquesta obra que veiem aquí, del retaule. Sí. Una mica en quin context l'hem de situar i com es va fer? Bé, és un retaule, en aquest cas, únic, no? Una obra magnífica de la retaulística renaixentista a Catalunya. L'escultor que va treballar, Jeroni Xanxo, és un escultor de primera i és un retaule a la romana, per tant és un retaule molt novedós amb aquesta arquitectura i amb aquestes formes en baix relleu que trenquen molt el que seria la retaulística anterior d'època del gòtic. I a més intervenien diferents parts, no? El pintor a banda, sí, de l'escultor. En aquest cas tenim això, l'escultor, com us deia, Jeroni Xanxo, i després, 23 anys després de finalitzar l'obra el 1550, s'encarrega en aquest cas a un pintor daurador, a Antoni Peitaví, doncs la dauradura i pintura d'aquesta obra.
veurà que també és una tècnica molt precisa, com ens l'hem d'imaginar? Doncs sí, aquí intervenien pintors i dauradors, bé, de fet era un taller amb pintors i dauradors. Primer el que es feia era, un cop tenien, no, en aquest cas, el retaule esculpit, el que es feia era daurar tota la peça, val, amb pa d'or, amb d'or de 24 quirats, però amb làmines molt fines, i damunt s'hi pintava. I llavors el que feien era, amb una tècnica, amb un punxó, a treure aquesta pintura perquè el daurat de la part inferior sortís a la llum, no? Emergís. I per tant produís un efecte lumínic molt interessant. Hem de pensar que és un moment en el qual no hi ha llum elèctrica i les esglésies s'il·luminaven, doncs, amb llànties o amb espelmes, i per tant aquest daurat que sortia de sota de la pintura refulgia d'una manera molt interessant, que és el que els interessava en aquest cas provocar, no? I a més, Clara, tot això també es pot veure de manera molt precisa, no?, amb interactius com aquest, que potser costant-se cada detall, la gent pot apreciar una mica l'obra, no? Sí, aquí el que hem fet és a dir, per poder accedir a la peça, no?, aquesta peça no és accessible al públic, el que tenim aquí, com veureu, és el retaule, és a dir, per poder-t'hi atensar des de baix, no?, i poder mirar tots els detalls, el que hem fet és una gigafoto d'aquesta peça i a mesura que t'hi vas atensant pots anar ampliant el detall. Que el color era diferent abans de la restauració, entenc, en alguns punts. No, evidentment, la restauració el que ha posat amb això, ha tret una capa de negre, no?, de brutícia molt important, perquè penseu que aquest retaule no havia estat mai restaurat des del segle XVI, per tant tenia una intervenció, això, estava molt fosc, i el que hem fet és aparèixer, doncs, tots els colors propis, no?, de l'obra. I com veieu, la gigafoto ens permet això, un detall de les llàgrimes de la Mare de Déu, o fins i tot de les dents, no?, que dius, ostres, d'una qualitat en aquest cas, això, una gigafoto que permet aquest detall tan important. Molt bé, doncs gràcies, Clara, per comentar-vos-ho, per una mica fer-nos una mirada molt propera, com podem veure aquí en aquesta obra, que és la que destaca en tot aquest espai. I ens agostarem ara a parlar amb algunes persones que tenen certa vinculació. Esperem que no marxi. Rosa, perdoneu. Volíem preguntar-vos, clar, aquesta obra, la vinculació que hi teniu, perquè heu vingut a visitar-la, però també hi ha algun detall important i molt proper en aquest cas. Sí, bueno, primer m'ha agradat molt que s'hagi fet tota una edificació de l'època en el que és del retaule. La vinculació que tinc amb l'espai aquest és que la meva família paterna, que el meu besavi era d'obrador, el meu avi de Belles Arts, van vindre aquí a la Seu d'Urgell a fer una restauració del retaule i a pintar. I llavors, bueno, arrel d'això es van quedar. Esteu aquí per aquesta feina que van fer en aquest precís... Ens va agradar la Seu d'Urgell i van deixar de viure a Barcelona i vam de viure aquí. Doncs moltíssimes gràcies per comentar-nos-ho. Altres persones que han vingut, de fet, són veïnes d'aquí la Seu, també relacionades o que tenen vincle amb aquest espai, en aquest cas la Trini. Què hi va passar aquí, Trini? Pues aquí fa 65 anys que ens vam casar i francament m'ha fet una il·lusió enorme vindre de Barola tan maca, però el meu record és tan maco igual, eh? Per tant, no ha canviat tant. Bueno, la restauració, el que busques és això, no? Tornar-la... No, però és que, clar, fa molts anys, 65 anys, doncs això per mi era tan nou com està en aquell temps. I, bueno, amb molta il·lusió m'ha fet tornar-ne a vindre. I havíeu vingut al llarg de tot aquest temps alguna vegada més, suposo que sí? Sí, ja havia vingut quan havia vingut a visitar el museu, però ja no estava encara tan ben fet ni tan ben arreglat. Però, bueno, sempre m'ha fet molta il·lusió d'aquest tros perquè han viscut per aquests entorns i jo tot això de petita m'ho he corregut tot i els coneixia totes les capelles i tots els racons i ara veia-los restaurats al puesto que has viscut tants anys. Fa molta il·lusió. Doncs gràcies, Trini, per explicar-nos també aquest record proper. Gràcies. I acabarem parlant amb l'Esther, que una mica és que ha impulsat aquesta visita des de l'associació que veniu aquí. Bona tarda, Esther. Sí, hola, bona tarda. Sou totes d'aquí la Seu? Som totes d'aquí la Seu i comarca. L'associació és de la Seu i comarca. I per què creieu, com a veïnes, que és important venir a conèixer la vostra pròpia ciutat, que potser no és una activitat que es faci massa sovint? No és massa una activitat que acostumem a fer i llavors aquest any em demanava i anàvem de fer coses i vaig dir, bueno, fem-ne a la Seu. I com que sabíem que s'havia inaugurat això feia poc i valia la pena, i després d'aquí anem a veure les runes de les monges, vull donar les gràcies al museu per la visita que ens han fet avui, que ha sigut molt, molt bona, molt didàctica i... Perquè potser fa falta, no?, aquest coneixement, potser de les coses més properes. Sí, fa molta falta. Molt bé, doncs gràcies, Esther, per comentar-nos-ho. I veieu amb aquesta visita que s'hi pot acostar molta gent d'aquí, gent també de fora, per conèixer aquest espai que al final es pot apreciar des del punt de vista religiós, perquè és el que era, i també des del punt de vista artístic. Fantàstic, perquè a més moltes vegades desconeixem casa nostra. Gràcies, Jofre. Thank you.
Bill Dami descobreix l'amor en un supermercat a ritme de música aquàtica, fusió de rap i de pop. Amb la seva música posem el punt final avui al Connecta Lleida Pirineus. Tornem demà. Fins demà. M'he enamorat al supermercat, puja la calor a la secció del congelat. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. M'he enamorat al supermercat i ara per fi tinc la sort de costat. M'he enamorat al supermercat de com has deixat el cor supermercat. Em passo el dia menjant per buidar el rebost, per tornar-te a veure un altre cop per fi. Jo que sempre trigava a anar a comprar, tinc targeta de client habitual VIP. I estic en oferta.